Bon dia, Esteban. Bon dia, César. Avui anem a continuar en aquestes entrevistes que estem fent amb gent interessant de la nostra ciutat, de la nostra comunitat, i César i Esteban són els membres de la societat, de la cooperativa Caminart. César, Esteban, bon dia. Bon dia. Bon dia. I, com sabeu, Troballengua és una proposta en què volem fer que el valencià sigui la llengua vehicular en la nostra cultura i que puguem trobar espais en els quals parlar en valencià siga normal. I nosaltres hem contactat amb vosaltres perquè entenem que a Caminart sou un col·lectiu que ara ens explicareu la proposta i m'agradaria que l'explicareu en detall perquè crec que és molt interessant. Crec que per a vosaltres el tema de parlar en valencià o en castellà i la vostra experiència vos diu que el parlar en valencià no és un problema, que la gent s'entén perfectament en valencià o en castellà. Sí, en el nostre cas no tenim cap problema, no tenim cap problema en aquest sentit. Nosaltres el que fem són rutes culturals, alternatives a les més turístiques, per ensenyar a València, sobretot per divulgar el patrimoni valencià, perquè la gent el senta com a propi. Aleshores la gent ve i mai hem tingut cap problema en aquest sentit. Deixa'm que te pregunti, quan dius rutes, t'estàs referint a què més? Podries explicar-nos un poc més què és això de les rutes per València, ciutat, dius? Sí, nosaltres el que vam veure és que es fan moltes rutes turístiques per ensenyar la València més emblemàtica, la més coneguda, la plaça de la Mare de Déu, la Llotja, la plaça Redona. Però València té molt més patrimoni, molta història i molts monuments, molts patrimonis sempre quedaven fora d'aquests recorreguts. Aleshores el que hem fet és ja dissenyar unes 10 rutes, més de 10 rutes, per aprofundir molt en la València gòtica, la València modernista, la València d'època de la Segona República i també rutes més novedoses, com la ruta de l'Street Art, ruta per la València dels Gremi i els oficis medievals. Tot això en aquesta ciutat? Tot en València ciutat. Molt bé.